Aigües de Barcelona sabem que per multiplicar el nostre impacte social hem de treballar amb aliança. És per això que anualment celebrem el Fòrum de Diàleg amb entitats del tercer sector, un espai de cocreació i escolta que ens ajuda a encarar la nostra acció social als col·lectius que més ho necessiten. Una jornada en la qual també hem presentat a les entitats socials el resultat de l'Acció Social d'Aigües de Barcelona el 2025, on hem impulsat 60 iniciatives de la mà de 46 entitats i la col·laboració de 12 administracions. Unes xifres que reforcen l'acció social com un pilar fonamental de la nostra companyia.